El regnat de Pere el Gran, a diferència del seu pare Jaume I, fou curt. Durà tan sols 9 anys, de 1276 a 1285. Malgrat això, en aquest breu període de temps continuà l'ambiciosa obra del seu pare a la Mediterrània, conquerir l'illa de Sicília i algunes illes de la costa de Tunis. Aquesta mirada posada en la política exterior, però, no anà en detriment dels afers interns dels territoris del Principat. El rei Pere el Gran regulà alguns organismes político-administratius de les poblacions que conformaven el seu reialme. En aquest sentit, va dotar Montblanc d'un marc jurídic que regulava les institucions municipals que havien de governar la vila. Així, la Setzena, un grup de 16 jurats format per habitants de Montblanc i que representaven els diversos estaments socials, havien de ser els encarregats de vetllar pel bon funcionament dels afers de la comunitat. Entre les seves competències hi havia les de dictar ordinacions, defensar els interessos i privilegis adquirits per la vila, recaptar impostos o convocar el Consell General. Amb el temps, aquesta estructura s'anà perfeccionant, però, a grans trets, el marc jurídic establert per Pere el Gran fou el que regia els destins de la vila fins al decret de nova planta de 1716.